8 anys han passat des del darrer jutjat nou que es va fer a Terrassa, massa temps, però ja saben vostès també que des de la Generalitat de Catalunya, des del Govern de Catalunya, des del Departament de Justícia, doncs fem els deures, que és a qui ens pertoca reclamar al Ministeri, i al Ministeri doncs, li va costar una mica doncs, atendre les necessitats, en aquest cas, respecte de Terrassa i de d'altres partits judicials. Aquest nou jutjat vindrà a reforçar el jutjat de família que ja existeix a Terrassa i, per tant, tindrà funcions en matèria de dret de família i insistirem en aquesta qüestió, separacions, divorcis, adopcions, processos d'incapacitació i, per tant, vindrà a pal·liar el retard que hi havia i, per tant, l'acumulació d'assumptes en el jutjat de família existent. Un nou jutjat representa un jutge, una jutgessa, un lletrat de l'administració de justícia i com aquest jutjat de Terrassa, 10 persones escrites, 10 professionals escrits en aquest nou jutjat.